La Cala del Badell, dijous 13 d'agost. La cala que ha estat reocupada per les embarcacions perquè uns delinqüents van robar les balises dues vegades, no una, i els gestors del litoral, taula de cogestió i Generalitat, ningú ha sigut capaç de tornar a posar ordre, afavorint, evidentment, la massificació d'embarcacions i perjudicant el bany i l'esnorkel, perquè evidentment o t'agrada banyar-te aquí enmig de la pudor i dels motors i barques entrant i sortint, o el bany no és segur, però claríssim, i fer snorkel menys. És una autèntica vergonya que amb el Mediterrani a prop de 30 graus ja ha arribat, amb algues invasores ja pel Cap de Creus, amb la medusa, la carabel·la portuguesa que ja està arribant pel sud, ja està a Tarragona, amb un canvi climàtic bestial, siguem incapaços encara de posar ordre a les emissions de CO2, a les activitats que més perjudiquen, que més molesten, activitats molt més sostenibles. És evident que s'ha sobrepassat la capacitat de càrrega, la capacitat de gestió d'una classe política incapaç de fer front, ignorant de la ciència, negacionista, per què no actuar de negacionistes, i evidentment això és un problema que ens trobarem de cara a un futur molt immediat. Ens estem carregant dels millors espais que tenim, el Pein Cat Roig Castell, muntanyes de Begur, els fons de Posidònia, els que no són de Posidònia, els efectes del soroll també són molt coneguts. Això s'ha convertit en un parc temàtic en pro dels interessos econòmics i d'un PIB insostenible i, bueno, així estem. És una vergonya, i si la gent no es mobilitza també està la societat molt dividida, molt polaritzada, molt preocupada per altres temes segurament, però és una llàstima que el que ens manté vius, el que ens manté sants, ens ho estem carregant d'aquesta manera. En fi, salut.